aquestes propostes aconseguim que els municipis... ...subjecte a l'estudi. Hem de dir que el jurat ha destacat la seva originalitat, l'àmbit d'acció escollit i la seva solució tècnica. És per Recicla Bé, de Luis Aguilar, Ana María Marcos i José Luis Fernández. Recicla Bé proporciona als municipis petits i mitjans un sistema per gestionar la recollida de residus urbans, oferint les màximes opcions per adaptar-les a les característiques...